Hola, com anem? Avui us vull recomanar aquest llibre, Quartet de tardor, de Barbara Pym. És una novel·la que explica la història de quatre companys de treball, en l'Edwin, en Norman, la Letia i en la Marcia. Tots quatre són companys de treball que estan fregant la seixantena, a punt de jubilar-se, i que porten molts anys treballant plegats, en una oficina, que no sabem a què es dediquen, perquè en el llibre no hi apareix. I és una novel·la que ens explica les vides d'aquests personatges en aquest moment, en aquesta circumstància, en aquest tram final de la vida. I és una novel·la que està plena de molts matisos i moltes reflexions i moltes invitacions precisament a la reflexió que crec que la fan del tot recomanable. L'Edwin és un home que és vidu i que refugia amb la religió. És un personatge molt rigorós, molt diguem-ne, complidor amb la feina, com els altres, eh? En Norman, que és un altre dels companys, potser és el més convencional, és una persona garrepa, una mica imprevisible. La Letty és una de les dones, de les dues dones, i ella, per dir-ho d'alguna manera, una persona que viu molt sola, viu de rellogada en un pis, sempre ha viscut com de rellogada, sempre ha tingut alguna il·lusió de poder constituir una família, però les oportunitats se li han passat. I la Marcia és la típica persona que ha viscut sempre primer amb la mare. Quan mor la mare, sembla que la substitueix per un gat, que també acaba morint el gat. I és una persona també forma part d'aquest quartet i que dona d'alguna manera la imatge més de deteriorament, diguem-ne, cognitiu fins i tot, no?, que es pot donar a partir d'una certa edat, no? La història, aparentment, sembla que no passi res, no? O sigui, tu vas llegint i vas avançant en el text i et va explicant les vides d'aquestes persones. I això és una característica de l'obra de la Barbara Pym, perquè aquesta escriptora, que va escriure bastant en els anys 50 i principis dels 60, precisament a principis d'aquella dècada, els editors la van bandejar una mica, perquè les seves històries eren les històries de personatges que podríem anomenar invisibles, no? D'aquells personatges que no acostumen a sortir a la literatura, a les novel·les, als relats. I això la va allunyar del cànon de l'època, del cànon literari anglès, i no va ser fins a 1977, amb aquesta obra, amb el Quartet d'Alexandria, perdó, el Quartet de Tardor, que va d'alguna manera recuperar la seva vàlua i es va convertir en un èxit de vendes, aquesta novel·la, i dissortadament, al cap de poc, l'autora moria. Però vaja, va ser una fita important per la carrera literària de la Barbara Pym. És una novel·la, com us deia abans, que convida molt a la reflexió. Quan la vas llegint, si fas una lectura ràpida, una lectura lineal, potser fins i tot la pots trobar avorrida. Algunes persones m'han comentat que és una mica depriment. Jo crec que no, jo crec que és una novel·la que toca molts temes, toca temes com l'amor, el desamor, la solidaritat, la solitud, la mort, evidentment, també, el fet d'envellir, o sigui, tota una sèrie d'històries, de qüestions, que formen part una mica del que és la
diguem-ne, la condició humana, no? Que és la literatura, la bona literatura, és la que em fa referència i la que et convida, el que es deia, et convida a reflexionar. Perquè si te la llegeixes poc a poc, amb tranquil·litat, aquesta novel·la, doncs trobes paràgrafs magnífics, paràgrafs on es descriuen els fets i es descriuen tan bé que et conviden això a la reflexió, no? A més, és d'aquells llibres que quan l'acabes de llegir et passes uns quants dies o setmanes o un temps determinat, o no determinat, doncs que et ve a la memòria, no? Et ve a la memòria molts paràgrafs o moltes circumstàncies que s'han tractat a la novel·la, etc. I et dona, doncs, a mi, per exemple, doncs, un llibre que em produeix aquesta sensació, doncs, és un llibre que jo sempre recomano. I per això avui us recomano aquest llibre, eh? Està editat a l'editorial Les Hores. És una traducció magnífica de la Dolors Udina i té un pròleg molt, molt ben trobat de Sam Abrams. És un llibre que jo crec que paga la pena de llegir i que segur que en gaudireu molt amb la seva lectura. El quartet de tardor, de Barbara Pym, segurament, doncs, que us deixarà un bon record. Doncs molt bé, doncs vinga, fins a la propera i bona lectura.